Els carrers, els 60 se fa una llei que diuen tots els carrers s'han de numerar i se'ls han de posar nom. Que ja no era més que complint la normativa que hi havia per Europa, que se va imposar aquí. Però clar, nosaltres no funcionàvem d'aquesta manera. Nosaltres, després ho diré, nosaltres quan mirem la part bé de Cap de Pere, pues, el nom que tenien els carrers eren adjectius. Segons el que anava bé en el carrer, pues, li posaven aquell adjectiu. El carrer Fondo, el carrer Alt, la plaça Bea, el carrer Major, el camí Real, tot eren adjectius i mos ho canvien i mos posen els noms. Clar, quan se fa la part de Vila-roja, bé, l'església per començar, se va fer allà on està, primer perquè és un lloc alt i l'església s'ha de veure, i segon, perquè sembla que la població se n'anava de cap a Vila-roja. O sigui, penseu que després de 1889, bé, 1889 ja que ve, però per exemple, 1872, l'únic carrer de Vilanova que hi havia era el carrer de la Font, el migdia, i les primeres cases del carrer... El carrer de la Mèdia. No, bé, és carrer de la Mata. El carrer de la Mata és de munt, no? Sí, bé, és que també havia de dir que a vegades posàvem adjectiu, però a vegades altres vegades posàvem un complement. Sobretot si era direcció carrer de la Mà, carrer de Sitjà, carrer de les Flors, carrer de les Pedres, posàvem complement. I eren dos sistemes que feien servir per distingir els carrers. Aquesta imposició de fer-ho en castellà m'ho fa passar en els noms. I aleshores, quan m'ho anem de cap a Vila-roja, passa l'iglòsia, se va fer la banda de Vila-roja perquè era el que existia en aquell moment, perquè Vila-nova no existia. Pues, carrer del Vent, carrer de l'Esperreguera, de Regueró, de la Vinya, el Bosc, actualment és el mateix era bé, però en aquell temps era el carrer Bosc, el carrer Pou, tot eren noms, i no es canvia això. Bé, ho llegiré perquè després m'embull i m'enfil i me'n va per allà on no toca. Que ho té molt bo de fer, això. Una ordenança, bé, però vull parlar damunt d'això. Clar, i quan se fa això 1889, és que ho fa, és el metge Cofeta. El metge Cofeta ha estudiat a Barcelona i, clar, té estudis en castellà. Els altres, que l'acompanyen perquè és un govern liberal i republicà, són els mateixos que després faran la Palmera, la mateixa gent, pues, entenen que la llengua forma part del progrés. I per tant s'ha de parlar la llengua que millor facilita el progrés. I aquesta llengua havia de ser castellana, que era la que ells havien estudiat, perquè ells havien estudiat, pensava que el progrés, quan parlem progrés, se basa en dues coses normalment. El progrés des de la Revolució Francesa se basa en dos puntals, que són l'educació i la sanitat. I a partir d'aquí venen tots els altres serveis, perquè són el fonamental, educació i sanitat, salut a la gent i preparació mental per anar fent. Això era. I clar, i aquests dos senyors Cofetes, un era el metge i l'altre era el mestre, el primer mestre d'escola, clar, Antoni Ferrer és el que ensenya la joventut a parlar i escriure en castellà. I per tant, ells són els grans castellanitzadors en aquests moments inicials de Cap de Pere. I clar, els carrers aquests reflecteixen aquesta creença seva de que el castellà és la llengua del progrés. A la seva mateixa legislatura, el 89, aquest mateix any del padró de veïns, en Jeroni Melis, republicà, que havia escrit de les coves, fa la proposta de que s'adaptin les mesures
de longitud i de pes a les mesures internacionals, perquè aquell any s'havia celebrat un congrés internacional allà on ja es metre i els quilos fan mesures internacionals. O sigui, aquestes dues unitats havien començat l'any 1791, en la Revolució Francesa. La van començar francesos en met, que era una paraula francesa que vol dir mesura, i nosaltres pues, el que fan dels francesos. Però quan comencen els francesos en 1791, els altres s'hi van afegir de poc a poc. Però quan arriba 1880 ja fa, se fa el congrés aquest per dir, escolta, el metre i el quilogram ja no són unes mesures que tingui aquest pis o aquell altre, això és mundial. Hi ha la certificació de que són mesures mundials. I aleshores aquí que també de ser recull i d'altres d'aquí, d'altres també, això són les mesures del progrés, d'altres mos hi afegim. I tot aquest discurs de mesures i de llengua i de castellanització i de l'escola, pues, tot això forma aquest ideari mental de republicans i de liberals que diuen que el progrés precisament està en això i ja reconen tot el que més.